trobo millor, sí. I què tal? Què està fent aquí avui? Ha vingut, home, per assistir a aquest acte, per la importància de l'acte i més per el record que sempre he tingut, molt bo i molt generós d'en Trias, no? En Trias, d'en Trias Fargas. Avui toca en Trias Fargas.